formació el que fa és desinformar, perquè al final vostès potser han estat confonent una mica el que és el coneixement amb la informació. A més, aquestes informacions no són informacions qualsevol. Ningú, com bé han comentat, pot penjar la informació que li sembli adequada penjar, perquè podria ser que un organisme, ja sigui el mateix Google amb els seus sistemes de cerca, com els governs amb censura... Bé, heu dit que hi ha 20 vegades més informació a la xarxa que el que podem trobar a les biblioteques. Per tant, no hi veig la part negativa de trobar tota aquesta informació a la xarxa. És informació, és coneixement, és més enriquiment personal. Per tant, no hi veig relació, digues. De fet, no eren 20 vegades. 20 vegades el que és un exabyte i són 600 l'any 2011 i estem a l'any 2016, és a dir, és molt més. Per tant, incrementat la informació a internet. Procediré amb les refutacions. Vostès han parlat de les possibilitats que ofereix internet, de la quantitat d'informació que hi trobem i de l'accessibilitat d'aquesta informació. S'han parat a pensar, potser, qui controla aquesta informació, qui genera aquesta informació, qui determina si aquesta informació és o no és bona per l'usuari. Evidentment, la resposta és immediata. Els que controlen internet controlen la informació que s'hi publica. L'objectiu principal d'aquest debat és referir-nos a internet, debatre sobre la significació que ha portat internet a la nostra societat. Si hi ha un fet en el qual tots estarem d'acord, és en la immensa quantitat d'informació que ha portat la implementació d'internet a la nostra societat. Per tant, en aquest camp, podem trobar una immensa quantitat de concepcions de llibertat. No trobem una definició estàndard que sigui veraç i útil i vàlida sempre. Per tant, hem de trobar la concepció de llibertat que s'ateny més allò sobre el que volem debatre. Primer de tot, volia dir que aquest ha sigut un debat molt intens i a la vegada emocionant, crec que per tots nosaltres. Crec que els dos equips han pogut esgrimir els seus arguments el millor possible, cadascun des del seu punt de vista. Després d'haver dit això, m'agradaria agrair a la Universitat Pompeu Fabra i a la xarxa Vives fer possible aquesta lliga de debat. Bona tarda. Ja veieu que del jurat jo sóc el més feble perquè sóc el que li toca parlar, però ja ens ho hem distribuït de manera senzilla. Jo us faré una valoració general als dos equips i després la part complicada, que és declarar el guanyador, això sí que me n'he assegurat que no ho faré jo. Així sí, després heu d'anar al darrere d'algú, hem agafat el més ràpid, clarament. No, però just en la línia del que deia el professor Pareja, és molt important, sabíeu això, que som una universitat pública amb pocs recursos i que òbviament el nostre focus són els nostres estudiants, no? I que hi hagi un servei que a més de les seves funcions s'hagi entregat i de la manera que ho ha fet a organitzar aquestes jornades ja per segon any i tot el que queda en la xarxa Vives. Moltíssimes gràcies al Servei d'Atenció a la Comunitat Universitària i a la vicegerent per dedicar aquests recursos, no? Són humans, són hores de feina que van en detriment de les nostres altres feines. Ara ja sí. Ara ja sé el que és que s'ennuegui i necessitar beure aigua. Això no em passa, però els guanyadors d'aquesta lliga de debat han estat Col·legi Sagrada Família.